pel Carlos. Abans de res, agrair al col·legi la possibilitat de presentar aquest meu darrer llibre. No és el primer, alguns ja sabeu que m'agrada molt escriure. I també agrair-vos a vosaltres el fet d'estar aquí i que espero que després compartim i que hi hagi un debat o com a mínim poder solucionar dubtes o qüestions que siguin del vostre interès. I agrair també d'estar a la taula amb el Javier amb aquesta manifestació, amb aquesta presentació d'aquest llibre que a mi m'ha semblat, a part de tot el que has dit, un llibre que està fet des del compromís i des de la denúncia. Jo no sé si l'has dit, però a mi em sembla que també té un contingut d'aquest tipus. Bé, jo no he pogut editar el meu llibre en una editorial i no està a la venda. Ara passeu, podeu fullejar i tot això, perquè una de les qüestions que per a mi sempre ha estat clares i en tot el procés d'edició, de creació, de recol·lecció i de recerca que he fet al llarg de més de 40 anys ha estat el de que estigui publicat digitalment i que sigui accessible gratuïtament. Per això teniu un codi que podeu descarregar i llegir-ho o fer el que vulgueu. Un altre component és el del títol. I el títol i la llengua en la que està escrit. Està escrit en castellà i us explico per què. Perquè jo he fet molts articles i molts capítols de llibre que els feia en català i en castellà. I tinc tot penjat en ResearchGate, en el que és el meu espai que vaig fer en el seu moment, i el que he comprovat és que la descàrrega del mateix article en català o en castellà és 10 vegades més baixa en català que en castellà. I a mi el que m'interessa, de la mateixa manera que el que m'interessa l'accessibilitat, la gratuïtat, m'interessa la difusió. M'interessa que arribi quan més a Latinoamèrica, a la resta de l'Estat, el que sigui. Respecte al llibre, al procés, al continent, la intrahistòria, mireu, quan li vaig enviar el llibre, el PDF, al Josep González Agapito, que va ser el meu director de tesis i mantenim des de llavors una relació molt d'amics, em va dir, ara me n'adono de la necessitat que hi havia en l'àmbit de la investigació de la recerca històrica d'un llibre com aquest, perquè moltes vegades no sabem d'on venen les institucions i com ha estat el procés de construcció de les institucions en l'àmbit de la protecció a la infància o en l'àmbit escolar o el que sigui. I això és important de tenir. És un llibre mort. I jo li vaig contestar, doncs, que sàpigues que el propòsit inicial no era aquest. No. El meu propòsit inicial no era el de fer un llibre que reculli tot el que és la trajectòria de les diferents institucions d'infància, sinó que d'una altra manera el títol, el llibre, m'ha escollit a mi en el procés de creació. Jo havia plantejat un procés de publicació, d'antologia de diferents tipus de publicacions que havia fet i tenia un compromís amb l'editorial de València, de la Universitat de València, i quan vaig començar a posar una cosa darrere l'altra em vaig adonar que em sortia una cosa immensa. Llavors vaig seccionar i vaig fer coses de personatges, coses d'institucions, coses de reflexions sobre l'educació social. I aquest, el que recull és les coses d'institucions. Tinc molts més materials i tinc molt de temps també, perquè com estic jubilat, segur que alguna cosa més vindrà. Però el que és curiós és que quan vaig posar les 12 publicacions que jo tenia sobre institucions una darrere l'altra, em vaig adonar d'una cosa. Totes parlaven de Barcelona. Totes eren institucions públiques i el tercer component és que en la pràctica gairebé es podia construir tota una història de l'acció social referida específicament a la infància des de l'edat mitjana fins a finals del segle XX.
I llavors el que vaig decidir és, doncs ara sí que faig una recerca complementària per omplir els buits que hi havia en tot el que havia estat fent investigació des dels anys 90. No? I vaig anar construint de fet, no sé si esteu mirant per ahí, però l'índex, el sumari és impressionantment llarg i hi ha un altre component que ara us explico d'una anècdota, és que el llibre ara té 563 pàgines, em sembla. Quan el vaig acabar tenia 790. I llavors jo vaig dir, jo no vull retallar cap tipus de contingut. I sabeu el que vaig fer? Podeu observar, és ampliar els marges. Perquè l'edició l'he feta jo. Llavors vaig ampliar i reduir 130 pàgines perquè si no era massa. Val? Un poco, una mica el que volia compartir era això, que en la pràctica els llibres es escullen i l'elecció temàtica sí que hi havia una certa intenció per la meva part, però no hi havia de cap de les maneres la intenció de fer una història general de les institucions d'infància a nivell general i en concret en Barcelona. Sí que hi havia algunes coses a nivell metodològic que per a mi eren fonamentals. Una és el que s'havien de recollir històries de vida de gent que havia viscut a les institucions, sempre que es pogués. Perquè hi ha institucions, quan parlem de la Casa de la Misericòrdia en el segle XVII, és impossible trobar cap tipus. D'algunes altres institucions hi ha coses, no? I hi ha algunes meravelles, com la que surt després sobre la nena Caterina, que va ser acollida en l'Hospital de la Santa Creu, que també està aquí presentada. Però per a mi és fonamental això perquè és una manera de contrastar la història oficial amb la història del que ha viscut la gent. I de fet hi ha més de 40 històries, 15 que són noves, que jo he fet les entrevistes i tot el procés, de persones que han viscut, nens i nenes que van passar la seva infància a aquests centres, i aquí tenim una de les persones que ha col·laborat en aquell procés, el francès, que després si vol ja dirà alguna cosa en un dels centres. És a dir, és un llibre d'història, però també és un llibre d'històries de persones. I això per a mi era important. Un altre component que haureu pogut observar és el de la utilització de les fonts visuals. Per a mi és important que no sigui tan sols lletra, sinó que hi hagi fotografies i hi ha al voltant de 400 fotografies de centres i de tots processos de constitució i de nens en els patis i de les persones concretes que es van fer les entrevistes, etc. I un altre component que no acostuma a ser habitual és el de fer servir la hemeroteca. Jo en aquell moment estic una mica cabrejat amb La Vanguardia. La Vanguardia tenia un fons històric impressionant en obert que ara resulta que s'ha de pagar per poder entrar. Jo moltes de les recerques les havia fet abans d'això i no he tingut, però si mireu el que és l'índex, les notes APU i tot això, hi ha moltíssimes referències a La Vanguardia perquè serveix per contrastar el que moltes vegades diu la institució, el que recorden als nens quan hi ha referències d'històries de vida i el que socialment està dins del procés comunicatiu. I després hi ha en quant a la forma de presentar, vaig estar pensant molt si feia una història que fos sincrònica o diacrònica. I això era d'una dificultat impressionant, no? Perquè què he de fer? Un moment i què passa en cada institució en aquell moment, i ara em vaig a un altre moment i què passa en cada institució en aquell moment, i al final vaig prendre una decisió que és la de fer una mescla, un poti-poti entre les dues, els dos apropaments, en el qual el que sí que respecto és el moment de sortida, sincrònicament, de creació d'una institució, però en el moment que es crea faig tot el recorregut, perquè si no perdia tot el sentit. I així, per exemple,
La primera institució que es crea d'una manera important, que és l'Hospital de la Santa Creu, on s'acollia nens, doncs fa el recorregut des del 1400 fins al 1929, que es tanca i es converteix en l'Hospital de Sant Pau, no? Però, perquè penseu, però contínuament relacionant-ho després amb la resta d'institucions. Hi ha una altra decisió de tipus metodològic, que és no hi ha bibliografia. La bibliografia està al final, està a baix, no està al final. Està en les notes a peu, que és com s'acostuma a fer en les investigacions i les recerques històriques. A més, si hagués de posar la bibliografia serien 40 o 50 pàgines, llavors em semblava una barbaritat. Llavors, fora. No va ser una decisió, el sistema de notació és el sistema Chicago, amb bibliografia en nota a peu de pàgina. I a nivell de lo que seria epistemològic, en quins tipus de formes d'entendre la realitat em baso, hi ha una qüestió clara, i és que jo no crec, com altres historiadors de l'educació social, que tota l'acció social és educació social. Jo crec que no. Hi ha hagut moltes respostes en clau d'acció social que no eren educació social, i no es pot dir que el que es feia als hospitals o el que es feia a les cases de misericòrdia en el segle XVII amb aquest caràcter disciplinador era educació social. Jo crec que no. Per a mi, l'educació social és una acció socioeducativa emancipatòria, i si no té aquest contingut d'emancipador i de potenciació de l'autonomia, és una altra cosa. És una resposta social, és una resposta d'acció social, de control de la població, de disciplinament, en un dispositiu. No, és altra cosa, no? Si no té aquest contingut, no és educació social. I després un altre component a nivell epistemològic, i és que per a mi la infància no és una minoritat. I això és una cosa que porto molts anys, alguns, ja sabeu que sempre he estat defensant un determinat tipus d'apropament a tot el que és aquest àmbit i aquest aspecte, i és que per a mi els infants, la infància és una etapa de la vida en la que les persones que estan allí són ciutadans de ple dret, en un moment diferent, però amb totes les mateixes consideracions. I no són menors que ningú. No és una situació de minoritat. En quant als continguts, alguns ja us he dit. Mireu, jo crec que sí, haguéssim de dir quina és la institució que històricament més temps ha estat treballant en infància, hauríem de dir l'Hospital de la Santa Creu. Perquè quan es va crear el 1401, ja recollia els nens que s'abandonaven a la seva porta. En aquell moment no hi havia torn, després es va crear el torn, però ja recollia els nens. I una de les funcions era tota la resposta al que passava amb aquests nens abandonats. Hi havia altres institucions a Barcelona, estava el Casal dels Infants Òrfans i estava la Pia Almoina, però es dedicaven a un tipus de població que es deia els pobres menesterosos, que són aquells que són pobres perquè no poden ser d'una altra manera, sinó perquè el fet de l'abandonament i de l'exposició moltes vegades tenia a veure amb situacions que s'havien d'ocultar o de delinqüència o el que vulgueu. Normalment, des de l'inici de l'edat mitjana, des de l'inici de l'edat mitjana, des de l'inici de la institució de l'Hospital de la Santa Creu, havia al voltant de 60-70 nens a l'any. Barcelona en aquell moment tenia de 5.000 a 15.000 habitants, va créixer durant aquest any. No penseu que era com ara, ni molt menys. I el que és curiós és que tota la intervenció relacionada amb això, amb el que és l'exposició i la recollida de nens i infants abandonats, arriba fins al 1853. 450 anys. En termes històrics és una qüestió important.
Què passa en el 1853? Pues que s'havia aprovat la llei de beneficència, la tercera o la quarta, ja no sé quants, perquè la revolució liberal en Espanya del segle XIX sabeu que primer eren conservadors, després eren liberals i contínuament estava canviant, no? Absolutistes i liberals. I llavors, en 1949 es va fer la tercera llei de beneficència i va a fixar una cosa que després no es va fer fora de la llei, no es va anul·lar, que cada província havia de tenir una casa de maternitat i atendre els nens expòsits. I llavors es crea la casa de maternitat i expòsits al carrer Ramelleres, que després, a finals del segle, es fa una segona creació, un segon espai, que és el de la maternitat, que està a la travessera de les Corts. Però fins al 1913 estan convivint, les dues, la de Ramelleres i la de les Corts. Llavors, el torn de l'Hospital de la Santa Creu es passa a la casa de maternitat de Ramelleres i encara es pot veure on estava el torn, encara que hi ha una confusió impressionant en aquest carrer, perquè si tu mires la fotografia ves el torn així a la dreta, ara són dependències municipals, no sé si... I a l'esquerra hi ha una porta que diu Casa dels Infants Orfes. No, la Casa dels Infants Orfes no estava allà, estava a la plaça dels Àngels. I quan es van tirar totes les institucions per fer el MACBA, doncs com els donava una mica de no sé què tirar aquesta portada, la van portar al costat de la... Hi ha un nivell de confusió en la gent impressionant que pensa que és la mateixa institució. No. Això era l'entrada a la Casa Misericòrdia que es va fer, que es va posar amb aquesta porta neoclàssica del segle XVI, que era de la Casa d'Infants Orfes. Bé, la trajectòria de l'hospital també té una cosa interessant, de l'Hospital de la Santa Creu, perquè al principi agrupava totes les situacions de persones amb vulnerabilitat, en situació de vulnerabilitat, però a poc van separant-se de totes les qüestions més de tipus social i agafant les qüestions de tipus salut, sanitari. A l'inici no, els hospitals, nosaltres en l'imaginari col·lectiu ara pensem que un hospital sempre té un contingut relacionat amb la salut. No, en l'edat mitjana un hospital era un lloc d'acollida, res més. De tota la gent que estava al carrer, les prostitutes velles, dels malalts, dels que tenien malaltia mental, dels tullits, tot el que... i dels nens abandonats. Tots convivien en els mateixos espais. En l'inici no era un lloc tancat, sinó que era tan sols un lloc d'acollida, la gent podia anar i podia després anar per la ciutat i anava a dormir, no era... Això va canviar a partir de l'edat moderna, a partir del segle XVI, sí, 1580, que és quan, en el que és el desenvolupament de totes les primeres institucions que es fan des de l'intent de la creació dels estats absolutistes i tot això, el que es fa és crear la Casa de Misericòrdia. La Casa de Misericòrdia, si no recordo malament, 1581, una cosa així, es crea la Casa de Misericòrdia i tota la tasca que feia fins llavors l'Hospital de la Santa Creu relacionada amb educació de nens, no la recollida continua fent, educació de nens, la intervenció amb persones adultes, tant dones com homes, tota una sèrie les prostitutes també passen a la Casa Misericòrdia, els malalts no, els malalts comencen a quedar-se en l'hospital, tot això passa a la Casa de Misericòrdia. I llavors hi havia un funcionament en relació a la infància que era l'Hospital de la Santa Creu agafava els nens abandonats i quan complien 7 anys passaven a la Casa Misericòrdia. La Casa Misericòrdia en el segle XVIII, a partir de 1800, tot just en el canvi del 18 al 19, es converteix en la Casa Caritat. Que en aquell moment, una mica després,
comencen a crear-se les diputacions i passa a dependre de la Diputació, perquè fins llavors la Casa de Misericòrdia era una cosa d'intervenció de l'Ajuntament i d'una junta en què hi havia diferents. Estem seguint, per Casa de Misericòrdia, Casa Caritat, i en què acaba convertint-se la Casa Caritat a partir del segle XX? Algú de vosaltres ho ha de saber, no? Tu, segur. En les llars Mundet. Fixeu-vos la correlació. Hospital de la Santa Creu, Casa Misericòrdia, Casa Caritat, llars Mundet. Tot el procés. La intervenció en l'edat moderna és una intervenció molt més tancada, ja és obligatori estar dins i estar tancat, i a més a la gent que estava dins se la posava a treballar. La major part de les noves incorporacions a nivell tecnològic de les fàbriques del textil es van fer en la Casa de Misericòrdia, en l'àmbit de Barcelona. Es portaven les màquines que venien de Nesto i es provaven allí i si funcionaven després sortien per a fàbriques de propietaris o del que fos, però era un lloc d'experimentació. Bé, les llars Mundet van participar a partir dels anys 80 en un dels tres processos que es donen després del que és el franquisme i la recuperació de la democràcia, de tancament de les grans institucions i de reconversió en institucions més petites, de caire més familiar, i que totes van estar relacionades de manera directa, jo crec que bastant directa, amb el que era el Centre de Formació d'Educadors Especialitzats de Barcelona, el CEFEB, en el que estava el Toni Julià, el Faustino Guerau, el Ferran Casas, tota aquesta gent. Ja tenim tota una línia en el temps, no? Però què passa? En el segle XIX, teòricament, els que havien fet les lleis ja pensaven que havien cobert totes les possibilitats, però no havien previst el que, per exemple, passava a Barcelona de creixement impressionant amb la immigració i amb tota la qüestió industrial, i resulta que no donaven l'abast. La Casa Caritat i Casa Misericòrdia no donaven, i Casa de Maternitat no donaven l'abast per a totes les situacions, ni d'infants ni de persones adultes. I llavors l'Ajuntament, sobretot, l'Ajuntament de Barcelona, quan s'apropa la primera exposició universal de 1888, volia netejar una mica els carrers. Llavors se va inventar o va crear un asil, que era l'asil del Parc. Algun de vosaltres estava a la biblioteca de la Universitat Pompeu Fabra, al costat del... Sí? Sí, aquí al costat. Meravellosa, això va ser un asil de gent que agafaven indigents pel carrer, de tot tipus, de malalts mentals, de nens, però perquè no donaven abast les institucions que s'havien creat. Llavors l'Ajuntament comença a crear institucions. Ja tenim una altra, al marge del que ha estat tot el procés de creació, tenim un altre tipus d'institució. L'asil del Parc també s'atura i a començaments del segle XX l'Ajuntament crea l'asil del Port. Primer com a colònia industrial, després com un espai en el que hi havia adults i nens, i al final, tan sols nens, des dels anys 40-50. Altra línia. Els asils del Port al final són dos, un de nens i otro de nenes, i es crea també la Ciudad de los Muchachos, que aquests dies està sortint molt als periòdics. A mi me van preguntar, un dels periodistes em va cridar per explicar, però això què és? Bueno, no és una qüestió tan estranya com en el que han estat les denúncies, que hi ha molt tipus d'institució. El que passa amb aquesta és que l'escriptora del llibre està empenyada amb el síndic de greuges en el que es faci com una reparació per part de l'Ajuntament a la gent que ha viscut. Però no era una situació. Jo conec històries de vida i de denúncia de la tira d'institucions, de la Prote, de Mundet i de tot, i no hi ha hagut una reparació de tipus general.
ha tingut la sort d'entrar en el síndic de greuges. Bueno, i al marge de tot, si llegiu el que estan dient alguns dels articles que surten a la premsa, no els creu de la missa a la meitat. Són molt imaginatius, de veritat, i no tenen no responen a una no són molt veraces. L'Ajuntament té els asils, l'asil del Port i dels nens i nenes i la ciutat dels muchachos. I què passa abans de la democràcia, el 1977? Doncs que té la primera experiència de reconversió d'institucions, macroinstitucions d'infància en tot l'estat espanyol es dona a partir del 1977 amb un encàrrec que fa l'alcalde de Barcelona al Centre de Formació d'Educadors i Educadores Especialitzats de Barcelona, que en aquell moment continuava dirigit per el Toni Julià. I llavors es crea l'experiència dels col·lectius infantils de l'Ajuntament de Barcelona, que és una experiència pionera, a uns nivells impressionants, i que, malgrat que va tan sols durar un parell d'anys, perquè a partir de finals de l'any 78 ja va començar a haver problemes, en la pràctica va influir sobretot el que va ser la pràctica posterior, perquè va sentar les bases. Una altra línia, els ajuntaments, no? Comença el segle XX. Llavors, que el segle XX que s'ha plantejat com el segle de la infància i dels nens, per exemple, en el nostre país va significar, fins a arribar al segle XX, tan sols hi havia 3 lleis que tenien a veure amb la infància. I eren qüestions de prohibició de treball en circs i en professions, en mines i tot això, i poc més. Des de 1900 a 1920 hi ha 25 lleis que tenen a veure amb la protecció de la infància, de la mendicitat, de tots els seus tipus. Però la principal és la llei de protecció a la infància que genera les juntes de protecció a la infància. Les juntes de protecció a la infància, a més, en un procés en el que al final es va dotar d'una fons pressupostària que era molt golosa, que és l'impost del 5% de les activitats culturals. Imagineu-vos que la Junta de Barcelona va passar d'un pressupost l'any 1911 de 8.000 pessetes, al següent any 290.000 pessetes, que equivalents ara serien, no us podeu ni imaginar. Llavors, tothom volia estar en la Junta, tothom volia estar en la Junta perquè tenia molts diners. I la Junta comença a fer un tipus d'intervenció i crear algunes institucions molt curioses. La fonamental és el grup benèfic Barràs, que està al Poble Nou, tothom el coneixia com la Prote, i comença a fer algunes intervencions molt en clau de no generar una nova institució, sinó que el grup benèfic Barràs fos un alberg provisional en el qual es classificava la gent i després es derivava cap a diferents tipus d'institucions col·laboradores. Però la pràctica era que l'Ajuntament, la Diputació i la Junta no s'entenien i no treballaven en coordinació. La Diputació deia que no podia atendre a nens que no haguessin nascut a la província de Barcelona. I imagineu-vos amb tot el que significava la situació de migració i de gent que estava aquí. Hi havia molts nens i moltes famílies que no havien nascut a Barcelona. També deia que no tenia que atendre els subnormals i els anormals, amb la terminologia, perquè no hi havia recursos. La Diputació també deia que als 7 anys s'acabava la seva... A no ser que siguin els propis, els que havien estat abandonats, no els agafava i no els enviava. Llavors no s'entenien, no hi havia manera. Cadascú anava pel seu camí i no hi havia una estratègia o una política comú d'infància. Hi havia 3 línies d'intervenció institucional i no es posaven d'acord entre elles. En 1921 es crea el Tribunal el Tribunal de Nens, que en aquell moment es diu el Tribunal de Nens. El Tribunal Tutelar és en 1930.
fins al 1930 no canvia a tutelar i de menores. És Tribunal de Nens de Barcelona. Que el primer jutge president va ser Ramon Albó i que també va plantejar la necessitat de tenir institucions pròpies. En un debat molt interessant que està recollit en el llibre, perquè... Ja! Molt bé. Molt bé, molt bé. Va. Llavors comença tota una línia de creació d'institucions diferents, a més del... perquè el que s'acaben adonant a mitjan dels anys 20 és que no podia mantenir-se com a alberg provisional, sinó que s'havia de convertir en un centre residencial i educatori, que deien en aquell moment. Llavors hi ha la creació de tot un munt de noves institucions, entre les quals són bastant interessants les cases de família, que són parafinalistes, també tota la qüestió relacionada amb la maternitat, els restaurants de maternitat i guarderies de nens de pis, i colònies per a recuperació de nens en el camp, etc. En la Segona República no hi ha molts canvis en quant a la dinàmica institucional. Continua havent totes aquestes 3-4 línies que no acaben de posar-se d'acord, encara que la República intenta fer l'Institut Català d'Assistències Socials i una sèrie de processos no acaben de quallar, sobretot per el que són les problemàtiques polítiques que hi ha en l'estatutària, no estatutària, els fets d'octubre, la dissolució de la Generalitat, que de tot això no sé si sabeu alguna cosa, però va passar, i va ser molt important i va afectar les dinàmiques. Sí que és interessant el que es fa en alguns tipus d'institucions, sobretot en el grup benèfic, i la intervenció del Godàs i companyia, molt més en la línia d'obrir la institució al barri i obrir la... S'arriba al 1939, el Ramon Albó torna a Barcelona amb les tropes que en aquell moment conquisten Barcelona i toma possessió de la Junta i del Tribunal. I canvia, no té res a veure. Mireu, hi ha coses interessantíssimes. El que fan, per exemple, en el grup Benèfic Barras és passar de 25 nens per família a 50. És a dir, multiplica. Perquè com no hi havia una situació de necessitats materials impressionant, després s'incorpora tota la qüestió del correccionalisme d'una manera absolutament bestial i tornant a plantejaments del segle XIX, de disciplina, oració i feina, i res més, i no hi havia cap tipus. Amb unes condicions, la major part de les vegades, de molta dificultat per poder fins i tot menjar. Hi ha diferents tipus d'institucions noves en aquesta línia. Per exemple, la Junta crea comedors, menjadors als barris perquè el problema fonamental era de necessitats materials, crea guarderies també de nens per tota Barcelona i oficines d'atenció al nen o a la infància que estan fonamentalment per això, necessitats materials. I amb tot això s'arriba al moment del canvi a la democràcia, a la recuperació de la democràcia. El franquisme sí que crea dues institucions noves, també des de la inspiració pública. Una és l'INAS, que és una institució de la Falange, i que en el cas de Catalunya, en el moment de la transferència, significa la transferència de 5 hogars infantils, 16 guarderies, menjadors socials, centres socials, i en el cas dels hogars és el que possibilita la segona experiència, que és la de comunitats educatives infantils basada en col·lectius, i l'altra és l'obra de protecció de la mujer, que és, jo crec que aquesta sí que a mi personalment em sembla que és la més ideologitzada i la més amb un contingut de control social i de control
i a més en aquest cas de gènere, de com han de ser. Imagineu-vos, en l'obra de protecció de la mujer, el president sabeu qui era, no? No ho saps? Don Ramón Albó. ¿Cómo no? Don Ramón Albó. Yo les recomiendo que miren la foto que hay en el libro con el Pedragosa. Sí. Sin palabras. Sí. El Ramón Albó, y el Ramón Albó, ¿sabeu lo que proposaba en la obra de protección de la mujer? Un rondín de recogida de las mujeres descarriadas. Iban a buscarlas a los bares y a los bailes, y entonces las señalaban y las detenían. El señor Ramón Albó, hasta 1955. Bueno, l'última, la darrera de les institucions franquistes que es reconverteix és l'obra de protecció de la dona, de la mujer. Bé, per acabar, jo acabo amb un últim capítol de revisió que va passar entre 1980 i l'any 2000. A partir del 2000 no dic res perquè ja es tocarà altres, de veritat. I és una revisió molt crítica, jo crec que moltes de les coses que estem vivint en el model d'atenció i de protecció a la infància és perquè es van resoldre molt malament les relacions entre dos departaments, el Departament de Justícia i el Departament de Sanitat. I per què? Hi havia una cosa, i així vull acabar, ja a provocar. Hi havia una cosa, és que el Departament de Justícia, la Direcció General de Protecció i Tutela de Menors, estava governada per Unió, que eren els companys ideològics i de militàncies de don Ramón Albó. I no dic res. I es van oposar a tot el plantejament de transferència de l'acció social amb la infància als ajuntaments, es van oposar als processos a tot. Hi ha algunes lleis de l'any 2002, feta encara es deia de GAMS, saps que ens van transferir al departament la de Gaia i llavors, i que diu: s'entén per protecció a la infància la prevenció de la delinqüència juvenil. 2002. Perquè enteneu una mica. I jo crec que tot el que ha vingut després es pot entendre des d'això, des d'aquesta pelea que va ser 20 anys perquè entenguessin que una cosa són els nens amb conductes antisocials o els nens en situació de risc. I ja està. Moltes gràcies.